Hola, bon dia a tothom! Avui faré aquest vídeo en català. El català és la llengua que vaig parlar des de petit, n'estic orgullós i bé, a més he rebut comentaris o missatges aquest estiu demanant-me si podia fer més vídeos en català. També he rebut de Peter, dels Estats Units, el seu nom en YouTube és Alcantre, demanant-me si podia fer vídeos en català perquè li agradava molt el català, com sona, com és la seva estructura. I bé, a mi no em costa res de fer-ne. Per cert, salutacions, Peter, gràcies per veure els meus vídeos, gràcies pels comentaris. I bé, aquí estic fent un vídeo en català. Bé, sobre el català m'agradaria fer un parell d'apreciacions i són les següents. Primer de tot, jo visc en una zona que és bilingüe. Això implica que per molt bé que vulguis aprendre i utilitzar el català, sempre tindràs certa interferència de l'altra llengua, en aquest cas l'espanyol. L'espanyol, o el castellà, com es coneix més aquí, és una llengua que és molt forta a l'àrea on es parla català, en aquest cas Catalunya, tot i que el català es parla en altres zones, es parla a les Illes Balears, València, Andorra, Alguer, al nord de França, però em centro més on visc jo, que és a Catalunya, molt a prop de Barcelona. Com deia abans, l'espanyol, diguem que afecta d'alguna manera el català. Això no vol dir que el català es deixi de parlar o que es parli malament. El que sí és que el català, o sigui, una persona com jo que és nativa catalana i que parla des de petit el català, potser no el parla 100% pur. I de tant en tant fa un castellanisme, que vol dir que és un ús incorrecte d'alguna paraula en castellà, es canvia una mica. Puc donar, per exemple, alguns exemples. Jo a vegades utilitzo pues en català i això és incorrecte i ho he vist en alguns dels vídeos anteriors en català. Llavors, no s'utilitza pues, és doncs en lloc de pues. Per exemple, altres errors que la gent fa és, per exemple, inclús, no sé, m'agrada tant això que inclús m'ho menjaria. És incorrecte, s'hauria de dir m'agrada tant això que fins i tot m'ho menjaria. Què més? Estic així una mica de memòria. Una persona, tu truques a una persona i dius què està aquesta persona? Per exemple, què està Joan? És incorrecte. S'hauria de dir què hi és en Joan? Què hi és? És utilitzar el verb ser, no el verb estar, en aquest cas. En canvi, en castellà s'utilitza què està Juan? Llavors, com podeu comprovar, és molt fàcil catalanitzar una frase en castellà, perquè si tu estàs molt acostumat a dir què està Juan en castellà, en català diràs què està Joan? Què està Joan? Llavors, tenim una mica aquest problema. I no sé, un altre exemple és que jo sé que és incorrecte dir jo tindria que anar, en castellà. Jo tendría que ir a la farmàcia, per exemple. Tendria que ir a la farmàcia. I molta gent diu en català tindria que anar a la farmàcia. Si no estic errat, si no estic equivocat, s'hauria de dir jo hauria d'anar a la farmàcia. Jo hauria d'anar. Perquè ara mateix no estic segur si es considera totalment incorrecte, però sí que és cert que és menys català. S'hauria de dir jo hauria d'anar. Què vull dir amb tot això? Doncs que jo ho aviso que jo no parlo un català pur de filòleg, al igual que no trobaràs a ningú que parli un català perfecte. El normal és que molta gent faci incorreccions, petites incorreccions. Jo les faig, jo ho admeto.
I en els meus vídeos anteriors admeto que n'he fet més d'una i de dos. Però és el català que es parla, sobretot a l'àrea més de Barcelona. Clar, tu te'n vas a l'àrea més pirinenca i potser no es cometen tants errors, perquè no hi ha tanta afectació de l'espanyol. Simplement doncs, comentar que és el català que pots trobar. Llavors, sempre hi ha puristes, filòlegs, professors de català, és que s'hauria de dir així, s'hauria de dir això. D'acord, jo sóc humil i agafo els consells i sempre intento parlar el millor possible el català. Però no es pot a vegades al 100%. De vegades estàs molt concentrat en el que estàs dient o estàs enmig d'una conversa i vols dir la teva i llavors és quan comets alguns errors. I el que passa també és que com que moltes persones repeteixen aquest error, al final també el fas teu. I quan tu poses la televisió de Catalunya, que és la TV3 i el canal 33, veus que les persones, o sigui, els presentadors, les persones que intervenen en el canal, són persones que també cometen petits errors, i alguns més que altres, alguns gairebé no en cometen, però se'ls escapa de tant en tant. No sé, simplement és comentar-vos una mica la dinàmica que es troba aquí i bé, també comentar que des de 1936 fins al 1975 va haver un dictador, Franco, que va prohibir totalment el català i bé, durant els 3 segles anteriors hi ha hagut intervals bastant grans de prohibició o d'intentar eliminar el català de les àrees on es parla. I bé, i això també fa que hi hagi hagut daltabaixos en l'ús del català, però actualment considero que és una llengua d'ús, té una forta presència, tot i que el castellà també té molta presència, perquè hi ha molta immigració de resta d'Espanya i de Llatinoamèrica. I bé, però per exemple, si tu vols anar a la universitat catalana, una universitat catalana, doncs es parla el català, normalment a les classes, encara que no sempre, depèn del professor. La llengua vehicular que s'ensenya a les escoles, a la primària, a l'institut, és el català, també. S'ensenyen les assignatures en català, tot i que ara em sembla que alguna assignatura també s'ensenya en castellà. Evidentment hi ha l'assignatura en castellà. Això fa que el que s'intenta és que tant la persona, o sigui, l'estudiant, acabi els seus estudis obligatoris amb un bon nivell tant de català com de castellà. I bé, una mica, doncs, volia comentar-vos això, faré més vídeos, no els subtitularé de moment perquè això porta molta feina i res, encantat d'estar un altre cop amb vosaltres, en aquest cop en català i res, ens veiem a la pròxima, d'acord? Vinga.